Bé, començaré llegint un excerpt de Teach Like a Champion, que és la revisió del meu llibre. Normalment no llegeixo, de fet mai he llegit una presentació, em fa una mica de vergonya per dues raons. En primer lloc, perquè sempre em sembla una mica pretensiós llegir davant d'un grup de persones, em fa sentir com si estigués llegint a Shakespeare. Però també quan era professor, a l'administrador, al director de l'escola, sempre enviaria un e-mail, no?, amb 6 punts a tots els professors i després ens cridava a la reunió i diria: «Us envio un e-mail», i deia això, això, això. I passava els 6 punts, doncs, que havia destacat el seu e-mail. I sempre em veia a mi mateix pensant: «Per què ja està aquí a la reunió si ja m'has enviat un e-mail?». De fet, com la majoria dels professors són bastant intel·ligents, això significa que no ens deia llegir els e-mails. Bé, però us vull animar que llegiu el llibre i, per tant, amb molta cura llegiré una miqueta aquest llibre i espero que quedi clar. I aquesta diapositiva una mica estranya. Aquí tenim la introducció de la formació genial és un art, com les altres arts, pintura, la novel·la. Els grans mestres tenen una sèrie d'eines bàsiques per transformar la matèria prima, la pedra, el paper, la tinta, en els actius més valuosos per a la societat. Aquesta alquímia és molt més que sorprenent perquè les eines moltes vegades són irremarcables pels altres, que miren el cisell, el martell i el pinzell i els imaginen produint el David de Miquel Àngel. El gran art es basa en el que ser mestre, en les habilitats, amb diligència, amb l'artesania, amb la capacitat de treballar amb un martell, amb un cisell, redefinir quin angle és el necessari pel cisell i com s'ha de subjectar l'eina. Algun dia, anys després, els observadors avaluaran la filosofia expressada per allò que hem creat. Però sobretot el que és més important, més que qualsevol teoria, és la proficiència que tenim amb el cisell. És cert, no tothom que aprèn a fer funcionar un cisell crearà un David, però és necessari fer servir l'eina, si no, no podrem fer grans coses a la roca. Qualsevol artista, fins i tot els professors, és un artesà. La seva tasca és estudiar les seves eines i desvetllar els secrets. Un cisell sembla mundà, però com més el comprenem, més ens guia per saber i veure què és possible. Amb allò que dona la suavitat, el cisell ens dona ràpidament la sensació de que podem donar una expressió al rostre, més tensió als muscles i a les figures que estem esculpint, i això acaba canviant la visió que en tenim. Ser mestre de les eines no tan sols permet la creació, sinó que ens informa. El procés molt freqüentment deixa de ser glamurós. La vida d'un artista és la vida d'un comerciant que està al final tot amb humilitat, però acaba tenint una recompensa immensa. És una vida que val la pena viure. Viatjant durant la universitat vaig poder, en la meva joventut, veure el Museu Picasso de Barcelona. Ara ja sabeu per què estic llegint això. El que recordo millor són les estàtues que se veien als esquetxos de les seves planes, a les seves llibretes, com qualsevol estudiant que pren apunts a les classes, els petits esquemes que recordaven la cara d'un professor. Quan Picasso agafava un llapis, veia quines eren les ombres perfectes. Sempre vaig pensar que l'obra de Picasso era abstracta, la manera com pensava, tenir la capacitat de dibuixar exactament i d'una manera realista i rellevant. Però els seus esquetxos em van dir una altra història. Vaig ser testimoni de la seva maestria, de les seves bases per poder elaborar les seves aptituds després. Fins i tot en els moments extrems de la seva formació estava captivant la seva tècnica. Era un artesà en primer lloc i després un artista, perquè ell va poder fer 178 llibretes d'esquetxos per poder fer la tasca que va fer després com a abstracte. Bé, és per mi un plaer parlar a Barcelona perquè tot va començar aquí, a Barcelona, fa 27 anys enrere, com estudiant d'universitat passejant pels carrers de Barcelona. És molt interessant. He tornat aquest matí al Museu Picasso per veure si podia veure els esquetxos que recordava i veure si realment eren com els recordava i no els he pogut trobar. No sé si han canviat l'exposició o potser els he recordat d'una manera molt diferent. Hi havia molts esquetxos que explicava, no?, la base de Picasso, però bé, parlaré després d'això. Gràcies a Barcelona per haver iniciat aquest viatge personal. Aquesta nit vull començar explicant una història. Una història, i és una història d'un heroi que es du a terme a Los Angeles. Sabem que a Los Angeles parla moltíssim dels herois, però tenim a Snyder Tam.
Sanai de Tam, no, segurament ningú ha escoltat parlar de Sanai de Tam, i quan parlo d'ella als Estats Units, ningú ha escoltat tampoc d'ella. El que és interessant és que tenim a Los Angeles Times aquest article de fa 4 anys enrere, perquè Los Angeles Times va descobrir l'escola unificada, l'escola del govern de Los Angeles. Hi ha uns 10 milions de persones a Los Angeles, i hi havia dades de 10 anys sobre quins professors havien tingut quines notes amb els seus estudiants, i alguns professors van poder veure que van tenir un creixement, 2 o 3 vegades més creixement pel que fa a matemàtiques, i ningú havia fet res amb aquestes dades, ningú sabia qui era, però una vegada que es van tenir les dades, doncs van anar a observar i van anar a fer entrevistes a aquests professors. Un d'aquests professors era Sunaru Tan, que durant 20-30 anys va fer que els estudiants doncs poguessin aconseguir més notes que la resta del professor. He llegit un petit segment que és una història que ens fa una mica de por, així que ens hem de preparar perquè ho vaig explicar. Voleu que baixi una miqueta les llums? Bé, l'escola de districte té... Estic llegint de l'article del New York Times. L'escola unificada del districte té milers de professors que han aconseguit molts èxits any rere any. Molt freqüentment contra vents i marea, però es treballen amagats, ningú mostra els seus secrets, ningú els diu bona feina, fins i tot els seus propis col·legues i directors no saben ni tan sols qui són. I per tant hi ha una manera de fer que hi hagi alumnes i que puguin millorar, i jo faig moltes cançons i jocs, va dir, és com una lliçó, i faig que tots els alumnes estiguin implicats, però ningú li ha demanat la seva recomanació. Ella diu que els seus companys a l'escola del matí acostuma a dir, ningú em diu que sóc una professora forta, diu, està bé per ella, afegeix, any rere any mira els seus estudiants com fan progressos enormes i sent un sentit tranquil de satisfacció. Segons la mesura de la LAUSD, Tan està tenint un rendiment normal com qualsevol altre professor del districte. 3% dels professors no aconsegueixen aquesta puntuació. L'avaluació és per sota dels estàndards fixats. En una avaluació recent, el seu director va posar que tot era correcte, va dir la professora Tan, i després es va donar compte de que va fer que repetissin 3 alumnes, 3 vegades. Bé, em vaig enfadar una mica, va dir, per què se concentren en la meva professió? Per què no s'enfoquen on estan els meus estudiants al cap i a la fi? Segurament estareu pensant per què fa por aquesta història, però jo penso que això és aterrador. Pensar que tenim actius increïbles en les nostres classes, tenim habilitats fantàstiques en les nostres classes, persones que poden fer que un alumne aprengui 2 o 3 vegades més que qualsevol professor mitjà, estem desenvolupant les activitats professionals i tots aquests acaben fora del sistema. No aconsegueixen ser millor, fins i tot no se senten valorades. I el tema és que es va quedar, després d'haver tingut una avaluació com aquesta, un accident feliç, casualitat, però segueix fent la feina que fa, afortunadament. Però encara és més espantador, perquè el que representa per mi és que és un fracàs del sistema. Perquè ningú ha après res del cas de la professora Tan i del seu èxit. I això significa que tots els professors a l'edifici potencialment haguessin pogut millorar, no estan millorant. I el cost de tot això és un fracàs enorme pel que fa al percentatge de professors que tenim a les ciutats d'Estats Units. De fet, les dades diuen que el 50% dels professors que entren a formar part del cos docent a les escoles d'Estats Units, a les nostres ciutats, doncs deixen la professió en tan sols 3 anys. El 50%! Ells saben quan comença la seva feina que no seran ben pagats, saben que serà difícil, saben també que serà un repte, i la meitat d'ells abandonen i marxen. Es queda la meitat
perquè s'han de confrontar diferents problemes i obstacles a la classe, i la solució per a alguns d'aquests problemes està precisament al final del passadís, al de l'escola de la senyora Tan, i ningú surt de la classe dient-li: uau, què podem aprendre d'ella, com ho podem compartir amb els professors? I segurament si ho fessin molts professors tindrien molt més èxit. Aquesta idea d'estudiar els punts brillants, que és la noció de l'èxit, l'èxit és més important que el fracàs si volem tenir un canvi organitzatiu, ho hem robat d'un llibre que es diu Switch, de Chip i de Dan. Jo crec que no s'ha traduït, però si ho podeu llegir en anglès, és un llibre meravellós que descriu la història del canvi organitzatiu al llarg del temps en diferents sectors de l'economia. I hi ha moltes observacions brillants, i una d'aquestes és que nosaltres assumim que el tamany d'un problema i el tamany de la solució han de ser exactament iguals. Si tenim un gran problema, hem de tenir una gran i complexa solució per resoldre-ho, però molt freqüentment hi ha molts exemples de solucions molt senzilles per grans problemes que acaben sent una drecera per resoldre el problema. I per tant, la manera de prendre les coses, les solucions, ens venen d'estudiar l'èxit. Es tracta de posar-nos mans a l'obra, damunt del problema, però les solucions són sobretot les més poderoses, més que els problemes, fins i tot aquí, a Barcelona. Hi ha centenars de persones com Zenaida Tan a l'escola, no? On són? Qui són? Les coneixem? Les hem estudiat? Hem intentat aprendre d'aquestes persones? Aquests són el poder increïble dels punts brillants per poder tenir èxit, i així podrem compartir la informació, i això seria, sens dubte, la manera més ràpida per poder millorar. Això em fa pensar pel que fa a superar els esculls. Als Estats Units es parla, tenim aquesta expressió de superar els esculls. Per nosaltres és la diferència entre els estudiants de la pobresa i els estudiants del privilegi. D'acord? Hi ha una diferència molt gran. Tenim una generació d'estudiants que van estar condemnats a la pobresa perpètua perquè no van poder participar en l'economia. Però realment això és una de les fites que tenim. Hi ha moltes menes d'escletxes entre rics i pobres, entre les escoles americanes i les millors escoles del sistema del món. Fins i tot si tanquem aquesta escletxa entre els nostres fills i allò que mereixen i l'escola que els estem donant, no hi ha un bé que sigui suficientment bo pel que fa a l'educació dels nostres fills. És a dir, sempre hi ha una escletxa que intentem omplir. I el que és interessant de les escletxes és que no hi ha cap escletxa de fita que ni cap professor hagi tancat. Hi ha algun professor, per exemple, que té una classe i que té els nens més pobres de tots, amb les famílies més pobres de totes i més difícils, i aconsegueixen coses meravelloses. Hi ha professors els resultats dels quals han estat fantàstics en comparació amb altres escoles. Hi ha professors també que pot estar molt proper a l'educació que es mereixen els nens. El que passa és que no sabem qui és, i hem de trobar aquesta professora i fer el que fa. I això implica, sens dubte, que pensin en alguna de les coses més fascinants de la formació, de l'aprenentatge. Els professors sempre se'ls hi diu, els experts se'ls hi diu, això necessita la teva classe, però de fet, les solucions per molts dels reptes del professorat venen del món dels professors i han de venir dels professors per ells mateixos. I s'han de canalitzar els recursos, tenen molt coneixement de la feina més important que es pot desenvolupar a la nostra societat. Però bàsicament nosaltres no sabem la cura del placebo. Imaginem la medicina, per exemple. No tenim ninguna idea pel que fa al que es necessita les proves mèdiques de laboratoris. Els hi donem a les persones i a veure si funciona la pastilla que realment, i els hi donem placebo. I algunes pastilles no funcionen i la població es posa malalta. Això importa? Clar que importa. Aquí tenim dades d'un estudi econòmic dels Estats Units que es fa un seguiment del creixement del PIB de les nacions occidentals durant 4 anys, des de 96 a l'any 2000, i veiem els estudis PISA i d'altres. És força interessant adonar-se que quan de fet tenim el creixement del PIB anual per la quantitat de temps que els nens passen a l'escola en cada país, llavors no hi ha gairebé relació. Quant temps passen els nens a l'escola? No hi ha un efecte al creixement econòmic, però quan hi ha una correlació
A les notes, als resultats acadèmics, als resultats de del professorat, a l'escola es pot explicar el creixement del PIB en un 80% en aquesta franja de 4 anys. És a dir, som responsables dels somnis, del creixement dels nens individuals cada any. També els nostres professors són responsables per ser el motor de l'economia. És a dir, si hi ha professors a la sala, moltes gràcies per tot el que esteu fent. Això importa profundament. És a dir, hem d'estudiar els professors. Aquesta és la idea que tenim per darrere de Teach Like a Champion. I mirarem que és el que hem descobert. En primer lloc, aquí tenim una fotografia de l'estat de Nova York, sí? Esperaríem veure les torres de Manhattan o el perfil de l'Skyline de Nova York, no, però per mi aquest és el perfil millor de Nova York. Aquí tenim un gràfic de totes les escoles de Nova York segons dos punts. Tenim l'eix de la base, tenim el percentatge de nens a totes les escoles que viuen en pobresa. A la dreta, doncs, té ajuda pública i a l'esquerra no. Llavors, quin és l'assoliment a l'any 2011 i quines són les notes de matemàtiques entre els nens de 11 a 12 anys? El 100%, doncs, a dalt de tot, ningú va passar l'examen a la part de baix. És aquí és on vaig començar tot i vaig passar un temps estudiant un MBA, bé, algú aquí també, doncs em sento molt millor. Veiem la necessitat d'avaluar els problemes i pel voltant d'aquestes dades doncs podem veure quins són els resultats entre pobresa i els resultats. No sé si aquí a Espanya és el mateix, però el codi postal indica a Catalunya, però als Estats Units podem veure el grau. Si tenim una falta de força, si és nascut en segons quin codi postal, doncs està caracteritzat per pobresa, doncs els teus resultats educatius no seran gaire prometedors. Es pot comptar la titulació que tindràs segons el codi on hagis nascut i veurem els resultats que tindràs posteriorment. He mirat aquestes dades durant molt de temps i he llegit les meves mans i pensant en el problema. Això no és just, la democràcia al cap i a la fi i la prosperitat no són sostenibles amb un model d'aquesta mena. Però és una pregunta molt interessant que m'haig de fer. Si torno a l'observació del llibre Switch de Chip and Dan, les solucions són més importants que els problemes. Com que existeix una correlació molt més forta, això no significa que hi hagi una causa. No, correlació i causa són diferents. I de fet, hi ha professors tots els dies, com la Snyderton, que assoleixen resultats increïbles amb nens molt pobres, tot i les dificultats d'aquests nois, i no sabem ni qui són. Per tant, he recabat dades com aquesta i he intentat veure la major part de les escoles possible i he intentat visitar-les i una vegada que vaig anar allí vaig dir, Déu meu, això és increïble, ja documentat tot plegat, i és per això que vaig portar una càmera de vídeo. El primer vídeo que vaig filmar, doncs, teníem nens de 18 anys, sí, i la primera filmació que vaig fer va ser terrible, com si fos una càmera de Super 8, és terrible, i vaig veure un moment en el que un professor, una cosa que mai havia vist a ningú en una classe, dues setmanes després ho estava gravant a una escola 300 milles, de la primera escola que havia gravat, i hi ha coses que es fan, que són diferents, però moltes són similars. I bé, llavors vaig intentar descriure quines eren aquestes coses, quines són les coses que realment importants, i què fan els professors del rendiment i què fan diferent dels que són merament bons. I aquestes són les coses que intento descriure a Teach Like a Champion. Una de les coses que em va sorprendre, una de les coses a les quals hem de donar solució, és una combinació entre allò que és sublim i mundà. Hi ha genis que són increïbles a la classe, els professors, i hi ha coses molt senzilles que fan molt, molt bé, que estan més enllà del llindar d'allò que és mundà. I moltes vegades no parlem, i això em fa pensar en que hi ha dos tipus de problemes, de reptes que hem d'encarar com a professor. Hi ha problemes exòtics i hi ha problemes endèmics. Tinc una fotografia d'un colom aquí, per què? Perquè és un exemple d'un problema exòtic. Un amic meu que dona classes a Houston va començar a donar classes aquest any i bé, era un boig dels coloms i cada vegada que intentava discutir del sempre hi havia coloms als nius i bé, la finestra acabava donant cops de coloms perquè tenien allà els nius i bé, els nens doncs no estaven gaire atents per tot aquest tema dels nius. Això és un exòtic, és un problema exòtic, és a dir, s'ha de saber com tractar amb aquest problema concret. Això és un problema exòtic per mi, els coloms donen cops a la finestra perquè aniuaven allí. Però hi ha molts problemes endèmics, completament predictibles.
Sabem quan estàs al final de la classe, doncs tindrem alguns nois i noies doncs, que voldran seure's a la cantonada i deixar-los en pau i sense fer res. I sabem que els podem deixar durant un mes sense fer res, durant una setmana, durant un any, sense que facin res, però el preu és molt alt, hem de donar una solució a tot això. Nosaltres sabem que a la classe doncs, demanem que es facin coses i llavors hem d'implicar, hem de preguntar. Em vaig parlar amb un professor i que va dir, el primer dia que vaig entrar a una escola va dir, nois, noies, seieu, i un noi li va dir, tu t'has de seure, li va dir un noi. És a dir, hauríem de saber no, que tenim comportament cultural en algunes escoles, no sé si és aquí el mateix, però hem d'estar preparats per tot plegat. Si ens posem nerviosos i diem, oh, mare meva, no passaria que això em passés, aniràs malament. Una de les coses dels professors genials és que han desenvolupat la capacitat de resoldre aquests reptes predictibles i problemes que surten a la classe. I per tant tenim milers i milers i milers de professors que entren a les classes completament sense preparació per problemes que són predictibles i si pensen com és la vida seva i si pensen que és la feina més important per a la societat, sabrem com tractar aquests problemes i pensarem després en matemàtiques, literatura, ciència i història i sobretot haurem de veure com fer que aquest nen no em falti respecte i com puc fer que, i com puc encarar la qüestió per tractar-ho de socarrel per poder tenir una manera de funcionar correctament a la classe. Bé, segurament us estareu plantejant, parla'm de més coses que penses que has vist en els professors d'alt rendiment i a les classes. Jo crec que us he donat un parell d'exemples, coses que realment m'han destacat i he intentat escollir un par de coses molt diferents perquè al cap i a la fi són moltes coses molt diferents. He parlat d'allò que és sublim i mundà. Potser hauríem de parlar d'allò que és mundà. L'eficiència és important, això és una qüestió molt mundana, però s'ha de ser eficient. Si els hi crides no pots guanyar-te el respecte. Els grans professors tenen una obsessió molt freqüentment amb l'eficiència. Tots els professors són diferents al cap i a la fi. Hi ha professors que són genials que utilitzen aquestes eines, però en general el tema que jo veig per darrere de tot és que hi ha una obsessió pel que fa a l'eficiència. Aquí tenim una visió profunda d'algun d'uns professors. Tenim a Doug McCurry, que dona classes a New Haven, a Connecticut. Tenen un 96% de notes i té l'assistència molt elevada. És un dels districtes d'escola més alts, està a 20 milles d'allí i tots els nois acaben anant a la universitat. Aquest és el primer dia d'escola a la seva classe, la classe del Doug. Jo sé que hi ha traducció i molts de vosaltres és molt difícil escoltar el vídeo perquè està parlant molt, molt ràpid i a veure, intentarem fer la traducció. Aquí tenim en Doug el primer dia d'escola amb els seus nenos. Hem de treballar. Diu, el primer que hem de fer és passar els papers. Com passarem els papers? Instantàniament, quan mostro això al grup de professors als Estats Units, alguns aixequen la mà i diu, com s'atreveix a dir? Com ha de formar els nens a que siguin robots a passar papers i practiquen passar papers? Hauria d'ensenyar quines són les causes de la guerra civil, per exemple. Molt bé, el que faré... Passaré els papers per la filera i després els anirem passant a la filera. L'única persona que ha de fer-ho és el meu amic Jane. O sigui, està dient, aniré passant, l'única persona que ha de sortir de la... James, perquè té més espais entre James. S'ha d'aixecar i mireu com ho hem de fer. Passaré, hi ha quatre persones aquí. Posaré quatre fulls de paper aquí. Llavors, ell agafarà un i passarà la pila en James. Ell agafarà un i anirà fins al Brooks. Brooks agafarà un i li donarà al seu amic, el senyor Sanford. Excel·lent, és així com ho farem. Bé, donar les explicacions, en Bruce li passarà en James li donarà un altre noi, etc. Molt bé, bona feina. Ho tornarem a fer, diu. Vinga, 12 segons. Ho hem fet en 12 segons, a veure si ho podem fer en 10. Onze segons. Vinga, fins a 10. A lot of people say if you
Moltes persones, moltes persones diuen que odien aquesta mena d'estructura, el primer dia, si fas això t'acabaran odiant per sempre. Però mirem aquest noi al mig, fixeu-vos en la seva cara, veieu, assegut just al límit, sí, de la cadira. En Amèrica diem, asseguts al límit de la cadira, significa que estem molt emocionats. Ell està, literalment, com diem en anglès, al límit de la cadira. Podem captar la seva emoció, s'ho està passant genial. Vinga, ara en 8, diu. Pretty good. So molt bé, bastant bé, diu. Bé. Aquest tema de passar els papers. Moltes vegades, quan presento aquest vídeo, quant temps passes per recollir els papers? I normalment triguen un minut o dos minuts. Aquest és el temps que passen. Però un professor va dir zero. I va dir zero? Segons? Com? Bé, la majoria de persones, de professors, deixen de passar papers i com que distrau tant que al final no dono papers, o sigui, no els dono material als meus nanos i ja està. Oh, Déu meu! Així que hem d'assumir que en Doc passa 20 minuts practicant amb aquests nens, potser passa 20 minuts practicant sense parar, és aquesta noció tan boja de passar papers, però ho pot fer en un minut més ràpid, no? Que en qualsevol altra classe, és un bon concepte. Bé, anem a revisar. Diem que cada vegada que passa material al llarg de la vida d'un estudiant a l'escola, doncs tenen que passar 10 vegades al dia material. Normalment, segurament passarem més material al dia. Als Estats Units, això són 10 minuts al dia que estalviem. Als Estats Units tenim 190 dies d'escola, això significa 60 minuts a l'hora, en 16 minuts a l'hora, doncs tenim 7 hores al dia que hem tingut acumulades. És a dir, de les 7 hores d'escola al dia guanyaríem 4 dies i mitjos de formació complementària. Llavors, la resposta a la pregunta, com s'atreveix això? Per què no està explicant les causes de la Guerra Civil? La resposta és perquè ara tindrà una setmana per ensenyar les causes de la Guerra Civil. És a dir, acaba de fer un miracle, però busquem l'escola o l'educació que als Estats Units, doncs, diria com han d'ensenyar a passar les fulles. De vegades, coses tan senzilles com ser eficaços a l'escola són molt mundanes, però ensenyen que hi ha una intenció pel que fa a l'artesania d'aquestes petites coses a la classe. Això no significa que tot sigui genial, s'ha de fer preguntes bones també, i que els nanos siguin rigorosos i que els nanos treballin al cap i a la fi, però això és els ciments del sistema. I la segona cosa que vull destacar és un tema una mica més àmplia que caracteritza els professors genials. Ho he ensenyat, no ho han après. Això ho diu un entrenador de bàsquet, en John Whitman, un dels entrenadors de bàsquet més famosos de les universitats. És una llegenda, és el millor coach i entrenador de qualsevol esport. I el que és interessant en John és que va començar com a professor d'anglès a una escola. Era un professor de literatura i fins i tot quan tenia en Kareem Abdul-Jabbar jugant amb ell, doncs feia que llegissin poesia, no sé. Però al final ho va fer, va llegir poesia en Kareem Abdul-Jabbar. I ho feia per què? Perquè era fantàstic, per ell era meravellós ser professor i va veure que ho podia practicar en el món dels esports. La marca d'un bon entrenador és conèixer la diferència entre ho he ensenyat i ells ho han après. En altres paraules, podem aixecar-nos davant de la classe durant una hora i explicar quines són les fraccions del que sigui el denominador comú, però és molt diferent del que han après. És a dir, que els professors genials creen una enginyeria per saber què és el que passa per la ment dels seus estudiants, si estan captant les coses quan estic expressant, estan comprenent o estan aprenent, perquè no hi ha cap professor al món que no s'hagi aixecat durant una hora davant d'una classe i hagi donat un examen després i hagi dit, oh, mare meva, no han captat res. Clar, és la cosa més natural que acostuma a passar en la nostra feina, és molt difícil ensenyar. Us vaig ensenyar dos vídeos molt ràpidament de professors que estan fent coses molt subtils per comprendre si s'estan entenent. Aquest vídeo és molt, molt ràpid. Mirem amb atenció. Aquí tenim a Philadelphia, Citadel Prefo, en una escola de Nova Jersey, un dels districtes més durs del país. Un 2% d'aquest districte acaben a la universitat, només un 1-2%. A la seva escola ningú va a la universitat. Bé. Mirem quina és la interacció especial amb aquesta nena que es diu Taylor. Molt bé, Skylus. Vinga. Avui el que farem
serà veure un llibre que es diu Clever Facts. Molt bé, avui el que farem serà llegir un llibre que es diu Clever Facts. El títol del llibre és Clever Facts, la guineu llesta. Algú sap què vol dir llest? Intel·ligent? Què significa intel·ligent? A veure, què vol dir intel·ligent? No? No saps el que vol dir? O sigui, les pregunta Clever si sap el que significa intel·ligent i diu que no. A veure, Zion, intel·ligent significa ser llest. Sí. Intel·ligent què significa? Intel·ligent significa ser llest. Molt bé. A veure, anem a veure la portada i què podem veure? Què podem veure? Bé, el jardí d'infants és fantàstic, el formulari és fantàstic, però una cosa molt subtil aquí, vull que mireu una vegada més la Keila i mireu la seva mà. És normal a Catalunya que els nens aixequin la mà quan volen participar? Sí, és normal, no? Fixeu-vos. Molt bé, és que, molt bé, nois. Vinga, avui tindrem la guineu intel·ligent. El llibre és la guineu intel·ligent. La guineu intel·ligent. Algú sap què vol dir intel·ligent? Què vol dir intel·ligent? Intel·ligent significa que ets molt intel·ligent. Què significa intel·ligent? No, no saps què vol dir intel·ligent. Kayla is the only student... Kayla és la única estudiant que no ha aixecat la mà. I li demana amb ella. Moltes vegades, professors, pensem que hem d'implicar, però de fet té una funció molt més important. És una font de dades, és una de les maneres que tenim per saber què saben i què no saben els estudiants. O sigui, que ella clarament està pensant en cridar els alumnes com una manera d'obtenir dades. Com sé el que saben els meus alumnes? I quin és el nen més important? Quin és el nen que segurament no ha comprès la pregunta? És el nen que no ha aixecat la mà, és la Keila. Per tant, el que ella està utilitzant aquí és una de les tècniques del meu llibre que es diu cridar. Es tracta de crear una cultura, aixequen o no les seves mans, per implicar tot. Tots els nens tenien la mà aixecada i segurament pensaràs que tindràs més èxit del que tens perquè els nens... Segurament que han aixecat la mà ho saben, però segurament no ho sabran. Però pensem que la Keila és la que no ho sap. També és fascinant, perquè la Keila comença a aixecar la mà i de sobte diu no ho puc fer. És a dir, tenim aquest moment de por en els nens, no? I d'inquietud de Keila. I és un moment molt bonic, perquè la Keila no sap el que és exactament, però no fa absolutament res, es queda tranquil·la. Keila, portem treballant amb això tot el dia, hem parlat del significat del que és ser intel·ligent ahir. A vegades ho fem, no? I això té una conseqüència, doncs, dir-li a Keila que és idiota, sense fer-ho, sense voler-ho fer, i per tant no tornarà a aixecar la mà. En el fons, la professora no diu res quan la Keila no s'equivoca, diu molt bé, s'adreça a Zaya i després torna a Keila. Keila, ara ja ho saps, clar, vol dir llest. Keila està molt, molt feliç, d'acord? Una altra cosa, més enllà d'utilitzar aquesta crida, aquesta tècnica de cridar als alumnes, d'acord? Moltes vegades volem recabar dades, hem de crear aquesta cultura de l'error. Ens fa sentir segurs. Segurs si ens equivoquem. És això el que hem de fer. Com gestionar el meu propi afecte quan els nens s'equivoquen, perquè l'única manera de ser correctes a llarg termini és quan s'equivoquen a curt termini. Si senten que s'estan equivocant, no s'arriscaran i no... Esmagaran els errors. Si no amaguen els errors, evidentment serà molt més fàcil descobrir si ho saben o no. I moltes vegades tenen por de compartir les seves errades. Hi ha dos elements claus per veure si s'ha comprès. Jo ho he ensenyat, ells ho han après. I aquesta és la decisió que ell aprèn, no? De cridar els alumnes dins de la seva classe ràpidament. Si tenim temps, crec que tinc temps, sí, tenim temps, un vídeo més. Aquí tenim la Kerry Bellucci. Jo crec que aquest exemple, veiem algun dels mateixos exemples de revisar. Si funcionen aspectes culturals i del tema ja està ensenyant, tenim classe de mates de cinquè. Deixem els llapissos, bé, han resolt un problema, solets, diu, deixem els llapissos, 3, 2, 1, i veurà quines són les respostes. Fixa't, a veure, aquí té la resposta, a veure si... Molt bé, qui té la resposta? Vinga, aixequem les mans.
Tenim el joc pedra, paper, tisora. Sí, doncs és aquí. Pedra, és un joc de nens. Pedra, que guanya les tisores guanyen el paper. Aquesta és la seva versió d'ella, no? I porten els seus dits per respondre la resposta. És una resposta múltiple. Llavors ara pot veure la sala quina és la resposta, no? I comprendre quines són les dades. De fet, ella el que està dient en un segon diu les dades, que no és la resposta que han donat els nens. A veure, tenim respostes diferents aquí. Tenim 2, 3 i 4 principalment. B, C i D. Sí? No sé si el to de veu diu B, C i D. Està molt entusiasmada, no? Crea la cultura de l'error. B, C i D. Algunes, en lloc de dir, no ho heu entès. Això no heu prestat atenció. No, però vinga, va, anem a veure per què. Això diu, 2, 3 i 4. Quina és la resposta correcta? 2, 3 o 4. Ni tan sols sabem en aquest punt. Ni tan poc ho saben els nois. Així que ara farà el que fa un professor genial. Ara reconeixerà el que ha ensenyat. I si no ha ensenyat, tornarà a explicar-ho. Bé, en primer lloc, vinga, tornem a l'equació original. Tenim 2 i x igual a 20. Tenint en compte les respostes, distribuirem o dividirem per la 1 mig. A veure, m'agraden aquestes mans. Quina altra tècnica? És esperar el torn, no? Quant temps deixem després de la pregunta, abans de tenir la resposta? Dona 4 segons sempre. D'acord? És 8 vegades més que qualsevol professor normal. Hi ha professors que deixen tan sols mig segon. I podem veure, no? Un nano ja havia aixecat la mà. Un nano sabia automàticament, aquest és el nano que normalment cridem. I la resta de la sala pensa. Però no cridar-lo, doncs tothom a la sala està pensant la pregunta i els nens aprenen. Si sempre preguntem el més ràpid, doncs al final sempre en Pepet donarà la resposta. D'acord? I aquí estic, una vegada perdut. Molt bé, Duran. A veure, qui ho sap? Molt bé, molt bé. Per un mig, molt bé, fantàstic. Si ho dividem per un mig, amb dos costats, què passa aquí? Veiem, no es pot veure el problema, no? Tenim un mig i x igual a 20 i fa una revisió... No, està dividint-ho per un mig i llavors així podem tenir la solució de la x. Del mig davant... A veure, Rosby, vinga, anem a veure. Aquí tinc un llapis més fosc. A veure, anem a veure. I què ens queda aquesta banda de l'equació? Què ens queda? A veure. Hem deixat 10. Si heu escollit l'opció B. Qui més ha escollit la B? Molt bé. 20 dividit entre un mig. Vinga, anem a veure. Posem aquí 20 dividit entre mig. Bé, havien alguns dit que era 20 dividit entre 2 i per això tenien 10 i la resposta és 40. A veure, quina és la resposta? Quantes vegades hem de dividir 20? A veure, veig una somriure per aquí. Són 10 vegades? Niquan es va equivocar en la primera resposta. Ah, interessant. Quantes vegades necessita per tenir 20? La meitat... Ah, no sabeu com fer aquesta part. Sabeu. Fixeu-vos que feliç està descrivint l'errada, no? Ebisha. A veure, qui ha canviat d'idea ara? Pel que fa la resposta. Molt bé, vinga, esteu orgullosos. Esteu orgullosos, heu canviat d'idea. Ara ja ho teniu, sí? Tenir una idea, tenir la solució, és més important que saber les coses per primera vegada. És més important saber la resposta real. I ràpidament el professor veu quins són els alumnes que ho han encertat a la primera vegada. I llavors acaba tenint un entorn més segur per als alumnes pel que fa a les errades a curt termini i el camí a l'èxit és millor. Molt bé, tothom ho sabem ara. Vinga, B, C o D? Vinga, 1, 2, C. Molt bé, és la correcta. Per tant, aquí tenim alguns exemples d'algunes de les coses que hem pogut detectar dins de les classes de professors genials. Aquí... Són vídeos que podeu descobrir a Teach the Champion, al meu llibre podeu veure. I són coses meravelloses que descobreu a les classes dels professors genials i també podreu trobar unes fonts d'inspiració i sobretot fascinació pel que fa a la tasca que fem els professors dia rere dia. Un parell més de vídeos ràpidament que no podré mostrar, però això em porta a dir què és el que passa quan estudiem els professors.
No passo tot el temps mirant classes de professors, però és una cosa que em fascina, al cap i a la fi. No sé si us sona capital cultural, però capital cultural, aquest terme, és qualsevol actiu social no financer que promou l'estatus individual més enllà dels medis econòmics. Quan tens capital cultural, ets important. Sí, les persones que van a la universitat tenen un estatus, tindran una millor feina, però tenen un estatus. Una de les coses que penso que passen quan estudiem els professors i els honrem i quan els demanem que participin i que creen la base del coneixement és crear aquest capital cultural i fer que el nostre estatut professional sigui més elevat. En lloc de dir, tu, professor estúpid, mira el que fas a la classe, no, dir, jo el que vull és que ens ajudis. Per què no recabem el coneixement dels professors més capaços de tot el col·lectiu i deixem que això determini com fem la nostra feina i ho construïm internament? I no tan sols podrem executar, sinó que podrem crear el coneixement sobre el terreny. Som intel·lectuals quan som professors. Una de les coses que sabem sobre els sistemes escolars més efectius del món és que ser professor és una professió d'alt estatus i a més és una professió força barata, però també hem de fer entendre que els professors els respectem per la capacitat intel·lectual que tenen. I també el poder del vocabulari compartit. Si llegiu el llibre i no esteu d'acord, teniu 150 termes que parlen de milers de decisions que els professors prenen a les seves classes i tu, amb els teus professors companys, molt freqüentment parlareu. Hi ha un moment, jo penso que no hem comprès i com podem recabar les dades i veure quina és la cultura de l'error a les classes i després podem tenir converses entre iguals i anar desenvolupant noves visions més profundes específicament per les escoles. I això és el que passa amb el llibre Teach Like a Champion. Quan alguna cosa es queda obsoleta per mi, ràpidament no la torno a posar al llibre i veig millors aplicacions que vaig descobrint dia rere dia i puc anar a la classe dels professors i fer les coses que acabo de descriure, però veure exemples molt millors i llavors dic, mare meva, haig de tornar a escriure el llibre. És a dir, el vocabulari compartit acaba empoderant compartir el coneixement i finalment tot comença amb les dades. Històricament, les revelacions i les innovacions han estat precedides per les revelacions amb les mesures que es fan. Comprenem l'estructura d'una cèl·lula perquè som capaços de pesar i de mesurar els elements del nucli i, conseqüentment, podem tenir una visió profunda i veure quines són les coses meravelloses que fan els físics i que acaben canviant la nostra comprensió de la vida. Però les mesures precedeixen la innovació. La mesura pot ser, de vegades, imperfecta. L'hem d'utilitzar correctament, però quan ens sentim còmodes amb la noció de mesura, llavors podem començar a tenir visions profundes i acabem en l'edat orada de les noves generacions dels professors establint millors mesures, millorant sense parar i mesurar la feina que fan. Això és el que ens cal. Quan comencem a mesurar, les persones resisteixen les dades. Diu, no vull ser mesurat, això és una mesura imperfecta, no vull que em mesuris. Si utilitzem les dades correctament, aquesta resistència acabarà durant. No durarà, perdó. L'escola a la que van els meus fills, el director va dir, podem crear sistemes d'avaluació conjuntament per saber què és el que estem fent a la classe, i el director m'ho va dir, vam crear un sistema d'avaluació, i bé, els professors no volien passar per examen, però al final ho van fer, i després de 3 mesos els professors van dir, quan tenim el proper examen? Perquè el director va ser molt intel·ligent i no va avaluar cap cosa, no, va utilitzar les dades d'una manera intel·ligent i vas veure les preguntes conjuntament amb mi i van dir per què estan aquestes preguntes errònies i després van pensar, bé, aquest test em dona una visió més profunda pel que fa a la meva feina com a director, m'encanta, vull fer més d'això. I bé, se'ls va acabar guanyant. Les dades són una eina de gestió, no és un algoritme, en altres paraules. Moltes vegades els tests no ens diuen que siguem bons professors o no, però va agregant les dades. Després la responsabilitat i l'autonomia han de viure conjuntament. Si mesurem el que fan les persones a la classe, hem de tenir la flexibilitat que es mereixen per poder aconseguir aquests resultats. Si tenim responsabilitat però no hi ha autonomia i algú et mesura, doncs no pots decidir per tu mateix, llavors això no serveix al cap i a la fi. Llavors al final ens acabaran sentint miserables, és a dir, hem de ser capaços de mesurar professors amb llibertat, amb flexibilitat.
també per mesurar-los. I quan mesurem, una de les coses que passen és que les persones anem situant a la gent en cubells, anem classificant, els hi posem etiquetes. Diem, aquí tenim aquest grup i de professors, així hi ha persones que seran millors que d'altres. I per tant, acabaran desenvolupant les coses millor. I quan comencem a preocupar-nos pel que fa les missions, llavors podem estar avergonyits. Hi ha preguntes molt, molt importants. Però el que és més important, sobretot, que l'etiqueta dels professors que no rendeixen, és l'etiqueta dels professors i el cubell dels professors que rendeixen com és degut. I moltes vegades són ignorats per la professió. La recompensa per ser molt bo és ser ignorat per la professió. El director passa la sala, molt bé, té bona pinta i ja està. I la recompensa és, vaig a tractar amb un altre que tinc un problema. Vaig a donar formació a algú que em deixarà d'aquí un any o dos, de totes maneres, quan en el fons el que és més important i la persona més eficaç del d'edifici no té reconeixement per part de l'organització. La recompensa de l'excel·lència no hauria de ser la ignorància. Bé, aquestes són algunes idees que tinc de Teach Like a Champion i tot el que significa estudiar els professors. Espero que llegiu també el llibre i aquí tenim alguns estudiants de Nova York, algun dels nostres alumnes no són macos. Bé, potser teniu preguntes o comentaris i bé, ara ha arribat el moment per posar els auriculars per la traducció i respondre les preguntes. Jo penso que una de les coses més importants de la professió de professor és, i una de les coses que ens adonem és que és un treball de solitud molt gran. I com estar davant de 30 nanos de 10 anys i tancar la porta i passar tot el dia amb persones que estan super emotives i com interactuar amb això i amb els quals potser encara no tenim experiència. Jo crec que una de les coses més poderoses que podem fer és que ser professor sigui un esport d'equip. Una de les escoles on hi ha hagut més èxit, i potser responc aquí a les dues preguntes que se m'han fet, moltes vegades a la formació dels professors i professors que motiven els professors a la seva formació, nosaltres a la nostra escola doncs, som escoles que fem molts esforços per recuperar, però moltes vegades els divendres a les dues ja està. I passen 3 o 4 hores a les nostres escoles formant els professors, el nostre departament, o el temps que tenia reunió amb els profes de 6è, veure vídeo, compartir les millors pràctiques, mirar la feina dels estudiants i veure quina tasca han fet d'escriptura. Moltes vegades, no sé, has de veure si el sistema estructurat en equips ha estat eficient o no. Però al cap i a la fi tot s'ha d'orientar com a equip. Hem de reunir-nos com a grup d'adults. Tinc aquí, de fet, una fotografia que segurament us sonarà qui són aquests tipus. A veure si la puc posar. A veure, podríem posar les diapositives meves? Una altra vegada? Podem posar les meves diapos, si us plau? És molt més divertit, no? Segurament coneixeu aquests tipus d'aquí, sí? Un equip, segurament. És així, no? Això és la formació de professors i això és la formació del Barça, no? Estan entrenats com un equip i això fa que s'ho passin superbé, que tinguin molta formació i molta pràctica i s'ho passin genial. Acostumen a divertir-se. Els professors poden fer el mateix, no? Ser professor hauria de ser com un esport d'equip. Una de les coses que menys es comprèn de la professió de professor és que és una professió de rendiment. Es fa en directe, en viu i en directe, davant d'un públic. En lloc de ser un advocat, doncs, si has tingut un dia terrible, pots fer una pausa i pots trucar a un altre advocat i dir-li, a veure, què vol dir behavius corpus en llatí? Moltes gràcies, habeas corpus, després penges i vas al final del passadís, et pots menjar allò fantàstic que es mengen els advocats i que els professors no tenen i bé, t'inspires i tornes a escriure. Si ets un professor, estàs en viu en directe davant de 30 individus que t'estan mirant i no sé, els has de salvar. I si no has tingut una classe bona el dimecres, doncs bé, el dijous has de tornar-ho a fer-ho amb un públic completament diferent i a lo millor funciona, a lo millor no funciona. Cada professió del món que va en viu en directe és una professió que exigeix pràctica, està preparat com aquests tipus. Han de tenir les aptituds
i les han d'executar al més alt nivell. Una de les coses més poderoses que fan en les nostres escoles, un professor que està realment passant-s'ho molt malament, amb una discussió a la classe, que estava llegint, me'n recordo, de la novel·la, i li pregunta als nanos una pregunta, i de repente diu, una discussió de 10 minuts al final del capítol, i després els hi pregunta la pregunta que ella pensava que era molt brillant, per què Anne està nerviosa quan sent quan piquen a la porta, la novel·la. I el nen dona la resposta, la primera resposta és incorrecta. I de sobte diu, no, Anne està nerviosa quan sent que colpeja la porta perquè potser a lo millor li robaran a tota la família. I aquest és el final de la discussió, ja està, i ningú més va aixecar les mans. I per tant ell es va adonar que quan doncs no té una resposta correcta dels nanos, no estava preparada i es va congelar i no sabia com tractar amb tot plegat, es va posar molt nerviosa i va deixar la discussió. Llavors, hem de saber, no? Amb Nicky, per exemple, un altre professor, Nicky és boníssim perquè fa les discussions, i el que Nicky i altre professor, Maggie va llegir les preguntes del pla de classe per la següent setmana per poder tractar la mateixa novel·la. Durant 10 minuts, 3 vegades a la setmana, Nicky feia veure que era un nano i li donava una resposta errònia, d'una manera a propòsit. I llavors Maggie va dir, ah sí, ah mira, és el que farem això. I Nicky li donava una resposta incorrecta, ah sí, vale. I al final van riure una mica, bé, no, de fet el nen diria això. I va dir, molt bé, Nicky, diré això. I llavors va dir, la que feia d'anar. Durant 10 minuts, el dia durant Maggie es va sentir molt còmoda la situació de dir, oh Déu meu, mai havia pensat que un nano em respongués això, i per tant estava completament còmoda i podia pensar i va poder practicar com respondre a aquesta mena de situacions, i de sobte va fluir la discussió a la classe. El que va fer va ser practicar abans del partit. Ser professor és una professió que exigeix molt d'esforç i es necessita practicar. Si tornem a la resposta que estic fent, el que fem a les Common Schools és tenir 3 hores a la setmana per practicar i formar-nos com a professors, tots junts, l'administració ens suggereix temes i abans que arribin els professors, el primer dia de l'escola el que fem són 3 setmanes de formació abans de començar-ho tot i tenim classes tots junts, i jo crec que aquest és el moment més idoni que passem tots conjuntament. Intentem doncs tenir resultats que siguin més importants, i això, i el primer que hem de fer, si jo fos el secretari d'Educació i el que faria, doncs no sé, jo potser duraria un dia només, jo crec que no tinc resposta, però en certa mesura intento respondre també a la pregunta pel que fa a la pobresa que vostè ha fet. Han d'haver-hi solucions a la pobresa, però no sóc un polític, jo sóc un professor, i per tant el que penso és que haig d'ensenyar aquests nanos en el món que nosaltres tenim, perquè no puc esperar que hi hagi un altre món. Sí, és injust, no és just, és injust, no és sostenible la democràcia, el que sigui, però bé, tenim el que tenim i hem de començar a fer les coses i intentar que totes les meves idees genials que tinc, perquè aquests nens brillants i que tenen un fantàstic un potencial fantàstic, doncs tinguin una bona nota a la universitat i ells puguin trobar les solucions a la pobresa. Hi ha persones que els molesta aquesta resposta que puc donar, però no vull esperar, no vull esperar que desaparegui la pobresa abans de començar a fer les coses millor amb els nanos que tenim a la classe. Jo penso que si fos el secretari per l'educació, doncs intentar veure com la responsabilitat, una de les coses que menys es comprenen pel que fa a la professió de professor, és que jo el que vull és que els professors es vegin lliures de tenir que resoldre tots els problemes i que es diguin, vaja, no ho he fet, això ha funcionat bé i això no ha funcionat. Això és el que vull, no són els responsables. Jo vull més llibertat, més responsabilitat, sobretot al Regne Unit, on no hi ha cap mena de test. No sé si coneixeu la King Solomon Academy de Londres, tenen uns resultats fantàstics. El director Max Emmendorf d'aquesta acadèmia durant 5 anys no tenia cap dada, fins que al final doncs van tenir els resultats i ara durant 5 anys no tenien ni idea si ho estava fent correctament. I però bé, era insostenible i irreplicable. També el Northern Academy és una escola que mesura totes les interaccions i totes les dades possibles i ràpidament, doncs va crear una escola basant-se en això. I nosaltres el que volem és tenir escoles millors al Regne Unit i doncs tenir un sistema de medició anual, potser ni tan sols avaluar, sinó que es tracta d'aprendre al cap i a la fi.
Jo segurament seré el que no seria famós i m'acabarien fent fora perquè imposaria aquests sistemes. Els professors són genials resolvent problemes, sí, quin sigui el problema. Hem de confiar en els professors perquè puguin descobrir. Les persones que estan en la primera línia de batalla són les que troben les solucions més ràpidament. I aquest canvi cultural constant, nou repte, nova solució, jo crec que la veu dels professors s'ha d'escoltar i s'han d'incloure en trobar les solucions a canvi de fi. La segona pregunta era sobre la formació dels professors i quin paper ha de tenir. Jo crec que idealment no hem fet molta formació a les nostres escoles, idealment som força pragmàtics, ens guiem moltíssim pel que és útil, no? I que dona èxit a la classe i que els professors estiguin ben formats abans d'entrar a l'escola. Però la cosa potser més difícil d'ensenyar a un professor és el coneixement dels continguts. Nosaltres tractem els professors als nostres instituts i escoles perquè tenen capacitat i tenen coneixement de continguts i tenen capacitat i ganes d'aprendre. D'acord? I mirem, els hi fem una classe de mostra i ens dona una idea molt profunda perquè la majoria de les escoles als Estats Units doncs se contracta perquè per una entrevista i hi ha escoles plenes de persones que poden parlar perfectament del que és ensenyar, però és una habilitat fantàstica, molt diferent que estar davant d'una classe. O sigui, la visió profunda que nosaltres hem de tenir és donar-los l'oportunitat de que ens facin una classe mostra i llavors una vegada que hagin passat la classe mostra, doncs vinguin i ens diguin què és el que han de fer i que no ens responguin com però com t'atreveixis a que faci així? No, que estiguin oberts i disposats, d'acord? Això és el que volem, però ens hem adonat al llarg del temps que més important que la classe de mostra que ens fan els professors sobretot és el feedback que nosaltres donem després de la classe mostra. Uau, ens ha agradat fantàstic la teva classe, fantàstic, X, Y, Z, el que sigui. Una de les coses que nosaltres fem a les nostres escoles és doncs que els nanos aixequin la mà. Què penses al respecte que aixequin les mans? Bé, no podria fer això a la meva classe, no ho vaig poder fer. O l'actitud, no, del professor, interessant, per què ho has fet? Jo, sí, jo ho intentaré, o bé, intentaré fer que els alumnes aixequin la mà. Sí, fantàstic. I llavors, quan vens la setmana que ve, t'ensenyarem com ho hem de fer, no, aquesta pràctica que els alumnes aixequin la mà. Si algú és capaç, no, d'absorbir el feedback i els comentaris i tornar i posar-ho en pràctica i millorar en tan sols una setmana, si nosaltres podem guanyar-ho en una setmana, podem fer alguna cosa fantàstica amb aquesta persona, o sigui, contractem amb persones que estiguin amb desig d'aprendre. Però una altra cosa que no podem ensenyar és el coneixement, els temes. No es pot ensenyar a un professor, d'acord, tota l'acumulació de coneixements de química. Una de les coses més vitals per a la formació dels professors és assegurar-se de que tenen el coneixement. Els professors passen molt temps en àmbits de continguts específics, en ciència, per exemple, i sobre com han d'ensenyar la ciència. És molt més fàcil, no?, tenir una formació més generalitzada pel que fa, no sé, per exemple, el sistema anabòlic o el que sigui. Això és molt difícil, no?, ensenyar el coneixement, i això és una de les coses que hem de valorar més, crec. La primera pregunta me la podria tornar a fer per poder-la respondre? Les bones pràctiques dels professors, sistemes personalitzats. Sí, jo crec que és molt important pels professors, no? La transició de la resposta a les preguntes. Jo penso que i és una cosa que fan professors genials. Jo crec que s'ha d'alliberar gradualment i veure com els nanos veuen quina és la bona pregunta. Quines són les bones preguntes i les bones respostes i pensar quines són les preguntes que hem de fer. Jo penso que això hauria de ser un sistema ben estructurat dins de la classe, però jo penso que és una cosa comú i freqüent que veiem en les classes dels professors excel·lents. Estimar és una tècnica. Jo sé que sembla molt estrany, però estic pensant en un professor que observo. Vaig observar fa 3 setmanes en una escola, una de les escoles més dures, del barri més dur de Newark, que estava davant de les escales quan els nanos venien del menjar i saludant-los, tocant-los les espatlles, bona tarda, espero que hagis fet els deures. És una combinació, no?, de somriure, tocar, copeta a l'esquena i espero el millor de tu avui, exacte. Hi ha moltes menes d'estimar. És meravellós, és molt bell. Però el que tot professor somia entrar a la sala i connectar amb els nanos i que els hi pugui inspirar, i el que fa que siguin professors és la tècnica. No sé,
Jo penso que potser no ens ho hem plantejat gaire, no? La manera com ella està de peu, com es situa ella mateixa i el to de veu suau que utilitza i la manera com toca els estudiants a les espatlles, reconfortant, els toca càlidament. No els toca com dient, ei, haig de parar amb tu, no, tens un problema. I els estudiants diuen, no, no em toquis, no, no. Els estudiants ho fan als Estats Units, no sé qui. Però això és insostenible, si et toco 30 vegades ja i fent veure que m'importes és molt estrany, no? Que diguis, no, no em pots tocar, no? Perquè com és com em pots tocar? Ja porto 3 mesos tocant-te. És a dir, que el que li permet ser aquesta mena de professor és aquesta maestria que té, no? De tècniques com la tècnica de la veu forta, fer caure la veu per poder tenir una crítica constructiva, ser calmada, amb un poder tranquil, permetent que sigui la professora que ella es mereix ser, no? Has de ser capaç d'estimar, perquè si no t'equivoques de professor, de professió. Moltes vegades els professors no tenen la tècnica, no?, de permetre's estimar. I per mi això és la clau, no? I per mi això és tan important, no? Permetre que els professors siguin les persones que ells somien ser, no? I que en el fons acabin tenint els alumnes que ells somien tenir. És una molt bona pregunta, gràcies per haver-la fet. Penso que ha de ser un cercle virtuós. Qualsevol idea de créixer, perquè la vida canvia, les persones canvien. Jo penso que és una eina molt poderosa quan el llibre està obert, quan intercanvio les idees. L'única cosa que sé pel que fa al meu llibre és que és erroni. Alguna cosa ha de ser errònia. Quan visito a professors genials, a les seves classes, i fa que les classes sigui fantàstica, potser estava mirant per la finestra o he vist el que, no sé, el que volia veure i segurament s'havia equivocat. Algunes coses són incorrectes aquí, a Barcelona potser, però allí no. És a dir, hem de veure que les coses canvien, les coses són correctes i canvien i evolucionen constantment i llavors hi ha un cercle virtuós del feedback dels pares que deia, sí, és una idea genial, però quan he dit això al meu fill no li va agradar gaire i ara estic en teràpia. O sigui, de fet, el que volia dir amb això era allò, o podies intentar-ho d'aquesta manera o d'una altra. Per tant, s'ha d'evolucionar sempre i acollir perfectament el que sabem i l'única cosa que saps de les teves idees és que o són incorrectes o que poden millorar. I això doncs m'acaba forçant a mi mateix, veient si el llibre ràpidament funciona bé i veure com la gent utilitza les seves idees. Definitivament vull molt més. El període després, ara estic sempre estudiant com funcionen els professors i després del primer llibre vaig dir, mare meva, com pot ser això? Jo crec que aquesta és la manera com haurien de ser les coses, al cap i a la fi. El caràcter importa moltíssim. Jo crec que tothom, no?, sabem d'una manera intuïtiva quina és la persona que es portarà bé amb els nanos i com donen forma al món amb les seves accions contínuament. Sí, ha de ser un dels nostres criteris, no?, dels criteris principals per escollir el personal. Persones amb caràcter, persones que els encanti, no?, desenvolupar-se com a persones i que els nanos, els professors tenen que ser aprenents durant tota la vida, no només els nens. És una professió que jo he escollit i mai em cansaré d'aprendre, sempre intentaré millorar. I no estic intentant millorar perquè hi ha alguna cosa que no funciona en mi, no, vull millorar perquè la nostra tasca és tan important. Ha de tenir aquesta mentalitat, de voler millorar, ha de tenir caràcter i ha de tenir coneixement de la matèria. He parlat una mica de com ho avaluem, no?, tot plegat, però s'ha de tenir aquest desig d'aprendre. Tenim una escola molt petita i, per tant, el tema del caràcter i del coneixement dels continguts ho fem parlant amb les persones i ràpidament intentem tenir la quantitat mínima de professorat possible i passem molt de temps intentant comprendre, no?, com ensenyen i com pensen el que és l'educació. No sé, no crec que hi hagi una fórmula, hi ha molt de moviment pel que fa, no? Si tens una MBA i diràs, ah, hauries de tenir una avaluació de personal per veure ràpidament si una persona té ètica i té moral per fer segons quines coses. Ja ho he dit abans, no?
mesurar és el primer pas de la innovació, però en el fons no m'ho empasso, això. Pel que fa a l'avaluació d'allò que és intangible i que ha de tenir els professors. S'ha de controlar, no? Una sèrie d'elements que són importants i pensar, aquesta és una persona que posaria la meva classe amb els meus nanos, o no? Sí, estic, sens dubte, a favor d'estudis de formació, no? Als Estats Units molts professors estudien educació com a diplomatura i jo crec que em preferiria que estudiessin història o ciència primer i que coneguessin el contingut profundament i que després estudiessin l'artesania de ser professor com a un diploma a banda. Jo penso que això queda molt clar pel cas dels Estats Units. La primera pregunta tenia a veure allò que denominem el grup per nivells, dividir els alumnes basant-nos en la seva capacitat. No capacitat, però sí pel que fa al que assoleixen. Hi ha dues coses molt diferents, no? El nom que posem a les coses és molt important. Ajuda els professors si jo divideixo les classes entre nanos que poden fer segons quines coses i segons que no. Les classes serien millor? Sí, jo crec que la classe seria millor. Normalment ho fem a les nostres escoles, però els grups són flexibles, constantment van canviant. I la narrativa és, no va de la capacitat, sinó fins a quin punt controlen les coses que els estem ensenyant, però permet als professors tenir un objectiu molt més clar. El que nosaltres fem als Estats Units és ensenyar el rang mig. Per exemple, si tenim una campana de nanos pel que fa al control de les seves habilitats, del que estem ensenyant, ensenyem al mig. Els nanos d'aquí mai tindran l'oportunitat de saber el que necessiten i tindran els problemes, no? Hem d'intentar arrossegar els nanos perquè en el fons són un model per a la resta dels nanos i els nens del baix no acabaran sent ignorats. És a dir, en molts casos hem vist que era útil tenir grups una vegada que han assolit les fites i canviem constantment i moltes vegades diem hem de tenir nou grup sense parar. Però el missatge queda clar, tant pels nanos però també com pels professors. Ha d'assolir els coneixements d'una manera fluida. I assolir és un procés i va canviant. I quan dic això és un nano de perfil baix, això és un càncer quan sento això. No és un nano baix, no, és un nano que no assoleix, no? Amb tot el potencial que podria tenir.